Acabo de decidir que el meu formatge preferit és el formatge burrata. Per què t'explico això? Perquè és una decisió molt important, i he fet una reflexió en 30 segons. M'acabo de fer pasta amb burrata. Jo estava pensant, que bo està el burrata, el puc fer servir realment per tot, perquè hi poso a la pasta i es converteix en la salsa de la pasta, però ahir per la nit vaig sopar un entrepà que estava boníssim de formatge burrata amb carbassó, i en aquell moment el burrata estava fent de formatge. Estava fent de formatge, així, més solidificat, més compacte, saps? Més pastós, tal. I aquí m'està fent de salsa. És un formatge molt amable. Molt amable. I, clar, de cop he dit, hòstia, és que m'agrada molt i me'l menjo per tot, perquè puc comptar amb ell per tot. No sé, i he pensat, que estrany que sigui el meu formatge preferit, el burrata. Segur que li dic això a algú i em dirà, Marina, però el burrata per què? Per què el burrata si no té gust de res, si és molt suau, si no té protagonisme? Bueno, és el formatge que no crida l'atenció, és el formatge que no té protagonisme, però que està boníssim, que li agrada a tothom i que el pots fer servir per moltes coses. Per tant, en un món ple de formatges blaus, sigues un burrata. Gràcies, adeu!